Solsona Informació. Hola, sigueu benvinguts al recull del Solsona d'aquesta setmana. Divendres 2 d'octubre, Solsona 1198. Bé, un Solsona de recull del que en diem nosaltres de traspàs. Una setmana que hi ha hagut moltes coses, moltes cosetes petites, però res que sigui una gran notícia. Per fortuna a la comarca només hi ha hagut 3 positius durant aquesta última setmana. Les autoritats estan tranquil·les, però estem vigilant, tots vigilant. Què més? Què us agradarà del Solsona? Doncs els dipòsits que els estan netejant, les escoles que ens estan explicant tots els canvis que han fet i el que han hagut de fer, i només l'apartat graciós que m'ha agradat o que fa gràcia. Fa 20 anys les pallofes radioactives van estar a TV3, el programa de Buena Fuente. Aquí els veureu. Ei, adéu. Cada divendres a la teva llibreria.